La força és poderosa en aquestes motxilles. Avui us portem dues opcions a tenir molt en compte. Com podem veure en aquest vídeo, totes dues formen part de l'episodi 4. Sí, però tot i que hi ha una que es veu més que l'altra. Així que, sense més demora, comencem. Mireu aquesta joia, la motxilla Longfly Stormtrooper. I aquí tenim la motxilla Longfly de la cerimònia Rebel, una autèntica icònica per tots els fans de Star Wars. Sí, però tot i que els troopers també són molt emblemàtics, però mai encerten un dret. Ho veieu? Doncs sí, però és que aquesta representa el moment on van repartir les medalles, tot i que el pobre Chewbacca no en va rebre cap. És totalment injust. Sí, però tot i que ho van intentar arreglar a l'episodi 9. Sí, però jo crec que ja era molt tard. This is for you. L'acabat blanc d'aquesta motxilla li dona un toc d'armadura i els detalls negres fan que ressaltin superbé. Doncs sí, perquè Longfly sempre ho fa molt bon ús de tots els materials i en aquesta motxilla es pot veure perfectament. Ara ve la meva preferida. Aquí representa el final d'una nova esperança, on la princesa Leia va entregar al valor unes medalles a Luke Skywalker i a Han Solo. I aquesta escena posa la pell de gallina. Aquesta motxilla d'aquí és una de les més espectaculars que té Longfly, perquè té un disseny espectacular i no només això, sinó que té un efecte lenticular que depèn des d'on miris es veu una cosa o una altra. Doncs sí, però és que abans has dit que era un dels moments més icònics de l'episodi 4, no? Ho podries explicar una mica millor? Oh i tant, Leia, si mirem els ulls d'aquest Stormtrooper podem apreciar veure a Han Solo, el Chewbacca, la Leia, el C-3PO i l'R2. I és en el moment en què estaven fugint de l'Estrella de la Mort amb el Falcó Mil·lenari. El color marró i daurat la fan única. No hi ha cap altre Longfly amb aquest estil i amb aquests detalls. Les figures estan bordades amb molt detall i molta qualitat, i els colors no s'esborren amb el llarg del temps. Longfly sempre utilitza cuir sintètic premium, així que són superresistents i fàcils de netejar. I tenen en compte tots els detalls, per exemple la cremallera, que té color joc amb la resta de la motxilla. Són detalls com aquests que fan que aquestes motxilles siguin úniques, per exemple la cremallera, que són d'alta qualitat. Mira, per exemple, aquesta aquí té el símbol de l'imperi. Però el detall que m'agrada més encara és l'interior. És que mireu. Exactament. Aquest d'aquí té a l'interior d'un patró de Stormtroopers, que és perfecte per qualsevol seguidor de l'imperi. I el meu té l'estampat de l'Aliança Rebel. Si ets fan dels herois, aquesta és la teva motxilla. Ai, Leia, les corretges són ajustables i tenen una bona amortiguació. No et fa mal les espatlles si les portes amb una bona zona. I tenen la mida ideal, no són ni massa grans ni massa petites, perfectes per portar al dia a dia. Però és que encara hi ha més, perquè aquestes motxilles poden tindre a joc una cartera que complementaran el teu outfit exclusiu. Sí, Leia, aquí tenim dues carteres. Aquesta és la de l'Stormtrooper, que té el mateix efecte lenticular als ulls. I aquí tenim l'altra, amb el mateix estil que la motxilla, amb espai per crèdits de la República, targetes i tot el que puguis necessitar pel teu dia a dia. Sí, mira com és per dintre i que xules són. Doncs és que són perfectes. Exacte. La qualitat del Longfly està fora de dubte. Tenen molt bons materials que garanteixen que durin molt temps. Doncs sí, però és que a més no són unes motxilles, sinó que són peces de col·lecció. Sí, i no només això, Leia. Avui hem vist qualitat, practicitat i molt més. Així que ara ve la gran pregunta. Quina preferiu? Stormtrooper o la cerimònia Rebel? Jo la veritat és que ho tinc bastant clar, Luke. Jo prefereixo totes dues. És una gran elecció, Leia. Així que fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, subscriviu-vos i doneu un like. I sobretot,
Que la força us acompanyi. Adeu!